En l'última dècada, Espanya s'està enfrontant a un gran problema d'accés a l'habitatge. Retards en el pagament del lloguer o la hipoteca, judicis d'execució hipotecària, desnonaments. Totes aquestes situacions generen inseguretat i la impossibilitat de construir un projecte de vida a llarg termini. L'habitatge ha estat reconegut com un dels principals determinants socials de la salut física i mental. A Catalunya, 2 estudis del projecte europeu SOFI han aportat evidència científica sobre els efectes en salut d'aquesta situació. Bueno, yo me compré el piso en el 2008. A los 2 años ya empezaron los problemas a nivel económico, con lo cual me obligaron a vender mi casa, volver a casa de mis padres, mareada a veces, ansiedad, dolor de espalda muchísimo. Lo que más me noto es la falta de aire, como que me asfixio, esa angustia y muchas noches soñar que estamos en la calle. Els resultats del primer estudi, realitzat conjuntament amb l'Observatori DESC, mostren alts nivells de mala salut entre les persones afectades per la hipoteca i grans diferències en comparació de la població de Catalunya. Un dels indicadors mesurats va ser el percentatge de mala salut mental, observant una diferència de 75 punts entre les persones afectades i la població general. L'altre indicador va ser el percentatge de mala salut autopercebuda. En aquest cas, la diferència va ser de 31 punts. També es va trobar que la salut es veia afectada de manera diferent segons l'etapa del procés d'execució hipotecària. Així, va existir major freqüència de mala salut mental en etapes primerenques, mentre que la freqüència de mala salut autopercebuda va ser més elevada en etapes avançades. Estos últimos 5 años han sido terror. Mucha ansiedad, mucho miedo. Mucho miedo. Bueno, antes que venir a Caritas vivía en la calle, he dormido en cajeros y sí, lo llevaba mal. Tenía depresiones, preocupaciones, muchas preocupaciones. En un segon estudi amb famílies ateses per Càritas de Barcelona, es va observar que aquelles que van millorar les seves condicions d'habitatge van millorar la seva salut mental i altres indicadors de salut. En el grup en el qual va millorar l'assequibilitat de l'habitatge, el percentatge de bona salut mental va augmentar 24 punts en un any, mentre que en aquells que no van millorar les condicions d'assequibilitat, només es va observar un augment de 3 punts en el mateix període. Aquesta millora també es va observar en altres indicadors, com la salut autopercebuda, hores de son, ansietat o depressió i mal de cap. Fue algo que no me podría ni imaginar, tener un piso propio por mi cuenta. No preocuparme por la vivienda, por tener mi espacio. Nosaltres intentem ajudar la gent a que accedeixi a un habitatge que no sigui només un sostre, que sigui una llar. Això dona tranquil·litat personal, dona també una seguretat i veiem com aquestes persones estan menys angoixades, menys preocupades, discuteixen menys entre ells, la seva salut física també millora, necessiten menys medicació, es posen menys malalts. Per abordar en polítiques públiques l'emergència habitacional que estem vivint, el que és imprescindible legislar és sobre mesures per aturar tots els desnonaments per motius econòmics, mecanismes de segona oportunitat per tornar a començar, mobilitzar tot l'habitatge buit que no està complint la seva funció social, especialment el de les entitats financeres, garantir un mínim de subministraments bàsics a totes les llars i regular el mercat de lloguer per poder fer-ho accessible. Tampoc farem res només en polítiques d'habitatge de lloguer social si no s'entén que hi ha un atur estructural, que molta gent, fins i tot que treballa, no arriba a final de mes. Per tant, hem d'entendre que tothom necessita una garantia d'ingressos mínims. I després, òbviament, tota la ciutadania tenim responsabilitat perquè hem de pressionar i mobilitzar-nos perquè hem de dir quin model de societat volem. El projecte SOFI ha trobat que la inestabilitat residencial afecta greument la salut física i mental de les persones afectades, però que això pot ser pal·liat mitjançant intervencions adequades. Són necessàries i urgents polítiques públiques que abordin aquesta situació.